Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Hola, com va tot? Tornem a estar per aquí disposats a passar una estona intentant fent descobriments dels detalls i coneixements que el treball i les presses de cada dia no ens deixen captar. Si tu ets un dels que tens tantes coses a fer i tan ràpid que no pots aturar-te, atura't una estona. Benvingut al club. Has topat amb la gent ideal. Tots estem igual. Per això hem buscat a un savi per ajudar-nos a fer aquests descobriments. Comptem amb l'inestimable col·laboració d'Adolf Ureta, que ens condueix per les rutes del coneixement. Com estàs avui, Adolf? Mira, Josep i Jens, si vols que et digui la veritat, fins ara estava molt bé, però quan comences a dir aquestes ximpleries, començo a posar-me dels nervis, perquè no sóc cap savi, ni res que s'hi sembli. Tan sols sóc un jubilat a qui li agrada aturar-se i observar les coses. És cert que podria estar observant com fan les obres a l'Ajuntament, però sóc més de biblioteca i documentals. Doncs això et fa el nostre guia ideal per conduir-nos pel camí de la saviesa i el coneixement. Ai, mare meva, el que he d'escoltar. El dia passat ens vas estar explicant d'on és originària la seda, quin animal la produeix i com els xinesos valoraven aquest fils. Efectivament, fins al punt de protegir-lo de manera extraordinària. Segons he pogut llegir en alguna documentació que he mirat, el valoraven tant que es diu que estava prohibit treure cucs fora de l'imperi, castigant amb la mort al que ho intentés. És a dir, que el tenien com un secret d'estat, com si fos un tresor nacional. Sí, però tot i l'estricta vigilància fronterera i portuària, es diu que alguns europeus van aconseguir treure alguns exemplars amagats entre el seu equipatge. Però ja et vaig dir en el programa anterior que es necessiten unes condicions d'humitat i temperatura determinades perquè el procés es realitzi amb èxit. Posteriorment, els xinesos es van adonar que tenien un producte molt valiós i el comerç de la seda es va generalitzar cap a l'Occident a partir d'un camí que es va conèixer com el de la Ruta de la Seda. Doncs, ja que estem, explica'm com es fa la cria d'aquesta papallona i dels cucs de la seda. Bé, doncs mira, la cria gairebé tots sabem com es fa, perquè de petits segur que hem tingut cucs de seda cada un a les nostres cases. Sí, sí, i tant que sí, malgrat dels esforços que feien les nostres mares perquè no els tinguéssim. És veritat. Començaven a sortir cucs fins a omplir la capsa de sabates i al final ja no sabien on posar-los ni a qui regalar-los. Fins que una nit, després d'anar a dormir, la nostra mare els tirava a les escombraries i l'endemà nosaltres ens trobàvem que no hi quedava ja ni un. Llavors a tu també et va passar, oi? Crec que aquesta ha estat l'experiència de molts de nosaltres, quan érem petits, que anaven per totes bandes buscant les fulles de les moreres per a donar-los de menjar als cucs. Sí, és cert, ho recordo, buscant arbres de morera per poder agafar fulles per alimentar els cucs. Doncs els criadors no els tiren a les escombraries, sinó que tenen molta cura perquè els cucs estiguin en les millors condicions per poder extreure el major profit. Els crien en un espai airejat, amb ombra i en una superfície aïllada del terra. Quan arriba el moment de la seva metamorfosi, el cuc comença a segregar bava i embolcallar-se amb ella formant un capull on els criadors ho deixen de 45 a 50 dies. Quan aquesta bava que ha segregat el cuc està en contacte amb l'aire, se solidifica formant el fil de seda que forma el capull. A cap de tots aquests dies que ha estat reposant, es desfila el capoll i s'extreu el fil. I aquest fil és continu? Vull dir que si el cuc ho fa sense trencar-se en cap moment la segregació del fil. Sí, sí, ho fa de manera contínua. Són aquestes meravelles que Déu ha posat a la natura. Un cop desfet el capull, es poden obtenir fils de gran longitud, de 400 a 1.500 metres. Doncs ja ha de treballar el cuc, eh? Sí. Sí, sí, treballen molt. La vida és dura fins i tot per als cucs. I com desfilen els capulls? Coent-los en una caldera de coure amb aigua calenta a uns 80 a 100 graus. Així s'afluixa el fil. Llavors l'artesà, amb una escombreta, pot passar-los a un torn manual. A continuació es fa el debanat, torçat i retorçat del filament. Després té lloc l'estirament, blanqueig
el tintat dels fils. Els teixits de calada, que són els que fan en un teler, es fan robes llisses i acanalades. El gènere de punt, que són els que es fan a mà, es fan blondes, gasses, mitges, etc. Has dit que posen els capons a 100 graus? Això vol dir que les bestioles es moren? Sí, i precisament aquest és un tema que ha suscitat reticències entre els protectors de la vida animal, perquè el consideren un maltractament. Fixa't que Gandhi, el líder pacifista de l'Índia, es va oposar a l'ús de la seda basant-se en un principi filosòfic hindú que diu que no es pot fer mal a cap criatura vivent. Llavors, els hindús no fan servir la seda. Les treuen d'una altra manera més respectuosa amb les pobres bestioles. Tot i que les teles de seda són molt apreciades, tinc entès que el fil de seda no té només utilitat per fer teles. Has entès bé? Efectivament. Com aquests fils són molt resistents, tenen altres aplicacions. Tot i que la vestimenta és la que l'utilitza per ser un teixit que queda molt més suau, brillant, resistent, aïllant i de bona presència. Fixa't que amb la seda es fabriquen des de llenceria fina i roba interior a fines bluses, camises, vestits de dona i d'home. La seda també estava incorporada a les vestimentes litúrgiques i en la roba tradicional. Tinc entès que els paracaigudes es fan de seda també? També, i precisament per la seva resistència. Tot i que avui la indústria disposa de tipus de fibres sintètiques, que poden substituir la seda a la fabricació de paracaigudes amb la mateixa resistència i pes, però més econòmics. I encara hi ha una altra aplicació que ens pot resultar sorprenent. Ah, sí? A veure ara en què ens uns prens, ara. Saps que els policies i militars solen portar una armilla anomenada antibales? Sí. Doncs fins que es va descobrir les fibres modernes, la seda ha estat el component principal. Ah, sí? Sí, sí. La seda és un material tan resistent i elàstic que és capaç d'aguantar l'impacte d'una bala sense trencar-se. S'han fet proves de resistència i un fil de seda és igual de resistent que un fil d'acer del mateix diàmetre. Per tant, en les armilles antibales, que hi ha diverses capes de teixit de seda interposades amb un encoixonat. Bé, hi havia perquè, com t'he dit, avui la indústria disposa de teixits de fibres modernes que tenen propietat d'absorció a l'impacte millors que la seda i més econòmiques. Però la seda ha estat un dels materials amb millors resultats durant molt temps. O sigui, que els cavallers medievals no sabien que estaven perdent el temps amb les curasses de ferro? No. Si haguessin descobert la seda, segur que no haguessin carregat amb el pes del ferro que portaven a sobre. I podem esmentar una altra aplicació dels fils de seda per la seva resistència i suavitat, el fil dental. És curiós descobrir les aplicacions que té el fil de seda, però tornem a la ruta de la seda com vam néixer. Veuràs, tenim de retrocedir el temps i hem d'arribar fins al segle IV abans de Crist, quan Grècia començava a ser un imperi i Alexandre el Gran expandia el seu territori cap a l'est, arribant a l'Àsia Central i la Índia. A mesura que anaven conquerint territori, anaven fundant ciutats o helenitzant les que trobaven. Una d'aquestes ciutats la van anomenar Alexandria. Doncs aquesta ciutat, que avui està en territori del Tajikistan, és coneguda com Kolang. Es va convertir posteriorment en un centre important de la ruta a la part nord. En arribar als territoris asiàtics, els grecs van descobrir els teixits de seda i així les van donar a conèixer a Occident. Mira, aquest és un altre tema que m'agradaria conèixer amb més detall. L'expansió griega cap a l'Orient. Perquè em semblava natural que l'expansió cap a l'altre costat del Mediterrani, com ho van fer els romans, no? Sí, bé, el context polític estratègic del moment va fer que Alexandre s'expandís cap a l'est. Per aquell temps, la Mediterrània estava dominada per la flota cartaginesa. D'altra banda, els grecs estaven embrancats amb els perses des de feia temps amb guerres mèdiques que s'anomenaven. I què eren els metges els que lluitaven? No, es deien així pels medos, de l'imperi medo-persa, possiblement et soni el nom de Maratón. Sí, sí, una cursa de 42 quilòmetres. Exactament, de 42 quilòmetres i 195 metres. Doncs el seu origen el trobem en el soldat grec Filípides, que va córrer fins a Atenes per donar la notícia de la victòria sobre els perses en un lloc anomenat Marató. I aquesta és la distància que es pensa que va recórrer, encara que hi ha altres versions que defensen que, en realitat, va recórrer el camí des d'Atenes a Esparta per demanar reforços.
En aquest cas, la distància seria 213 quilòmetres. Però sigui com sigui, la qüestió és que, en aquestes guerres mèdiques, els grecs van aconseguir acabar amb l'imperi persa. I això els va obrir el camí cap a les terres de l'Orient, perquè Pèrsia o Medapèrsia era un territori enorme. Recorda que anteriorment va conquistar i incorporar Babilònia, que era una de les potències més gran conegudes. I a quin any era això? Això de Marató va ser a l'any 490 abans de Crist, però ja et dic que van durar més de 30 anys aquestes guerres mèdiques entre grecs i medos. Es veu que aquella gent no tenia res més a fer que anar a la guerra. Sí, s'entretenien amb això, no tenien internet. Vinga, vinga. Aquest ha estat un acudit dolent. Però hauríem de seguir parlant de la seda amb el proper programa, perquè avui ens hem entretingut amb els grecs. Doncs seguim. Així gaudirem una estoneta més de la nostra terrassa. Doncs amb el pròxim programa ens expliques quines altres utilitats tenen els productes del cuc de seda. Pues amb molt de gust ho farem. Us convidem a la propera trobada per seguir fent descobriments al voltant de les coses que se'ns escapen tots els dies amb les presses que ens estrenyen. Per tot arreu, gràcies Adolf, gràcies a tots vosaltres. Soc Josep Moyano. Us he acompanyat amb molt de gust i us esperem a tots amb el proper programa per seguir-los fent nous descobriments amb Adolf Urreta. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.